Hola, nens! Estic molt contenta perquè ja he arreglat la meva nau i puc tornar a casa gràcies a tot el que m'heu explicat durant aquests mesos. Amb la vostra ajuda, ara sé que no puc aterrar a l'aigua perquè m'esfonsaria i m'ofegaria. No puc aterrar a l'aire perquè no és sòlid, així que he d'aterrar a la terra en un lloc on no hi hagi ni muntanyes ni volcans. Ara començaré el viatge de tornada a casa i us prometo que intentaré venir-vos a veure per conèixer-nos i donar-vos les gràcies. Així que fins aviat! Adéu!